Els meus pares són molt aficionats al València. Els dos estan infectats pel Covid-19. Ma mare ha sigut asimptomàtica, però mon pare ho ha passat molt mal. I ara, afortunadament, està allà recuperant-se. Va ingressar a la UCI de l'Hospital General de Castelló el 26 de març. Després d'estar lluitant 23 dies, el van passar a planta. Els meus sogres són socis del València des de 1994. Són socis tant de temps que en el seu seient de Mestalla tenen gravat el seu nom en una placa. Viuen a la Vall d'Uixó, a un poble de la Plana Baixa, a 42 quilòmetres de València. I encara així, van cada cap de setmana a l'estadi a animar a l'equip. Han seguit el València en algunes de les cites més importants arreu d'Europa. Podem destacar la final de la Champions a Milà i 6 finals de la Copa del Rei, 5 de les quals poden presumir d'haver vist guanyat. L'última, l'any passat, a Sevilla. A mon pare se li va ocórrer la idea de contactar amb el club perquè algun jugador li enviara un missatge d'ànim i el València no va dubtar cap moment en ajudar-nos. Hola, Paco. Sé que portes unes quantes setmanes lluitant contra el coronavirus. Des d'ací vull animar-te a que siguis que lluitant, que ja veuràs com pront passa tot això i tornes amb la teua família i amb la teua neta, Blanca, que sé que li agrada el futbol i juga en el quart de les Valls, així al costat del meu poble. Bueno, també donar-te les gràcies per sempre donar-nos el suport a Mestalla i també sé que vingueres a animar-nos a la final de Sevilla. Agrair a tot el personal sanitari que t'està cuidant, que sé que ho estan fent molt bé i res, espero pront que puguem seguir disfrutant de Mestalla, del futbol i celebrant la teva victòria. Un abraç i amunt València. Al meu iaio li ha emocionat molt el vídeo, no s'ho esperava i l'ha animat molt. Agraïm a Jaume el detall i a València Club de Futbol. I espera tornar a veure el gitar pronte en Mestalla. Voldria enviar un missatge d'ànim a tota la gent que d'una forma o d'una altra s'ha vist involucrada en el Covid-19. I si hem volgut compartir la nostra història, ha sigut per demostrar que es pot fer front i que junts ho superarem. Aprofite en nom de tota la família per enviar un bes molt fort a ma mare i a mon pare. Aquells familiars i amics que han estat al nostre costat i ens han ajudat a passar aquests moments tan complicats. I el València Club de Futbol per haver tingut aquest detall en mon pare. Per fi ja estem en casa, gràcies al personal de l'Hospital General de Castelló, al porter del València, Jaume, i al València Club de Futbol. Amunt des de casa!